Mapa de Ball és un projecte que hem fet els alumnes de segon d'ESO de l'Institut de Castelló i segon i tercer del Bruel, i és com que nosaltres aprenguem a com expressar-nos amb el cos i que no tinguem la vergonya de ballar o fer coses davant d'altres persones i que no ens sentim com jutjats. I això nosaltres ho hem fet els dilluns i els dijous a l'hora d'educació física. Durant 10 sessions han vingut la Marta i en Gaia per ensenyar-nos coreografies o moviments per fer una actuació aquí a l'Ajuntament. Vam començar fent moviments i coses així i cada dia anàvem incloent més coses per fer l'espectacle. Vam començar fent unes fotografies i després vam començar amb les coreografies que vam tardar 2 o 3 sessions i per començar les coreografies eren diferents grups i cada vegada els vam anar ajuntant fins que ens va sortir la coreografia total. Hem estat practicant l'expressió corporal, hem fet coreografies, ens hem expressat molt bé també, expressant els nostres sentiments, la nostra creativitat, hem deixat a veure. Aquests dies hem estat fent un projecte que es diu Mapa de Ball, on fem diferents activitats corporals. Per exemple, hem fet percussió, una coreo, també com una activitat amb les jaquetes i tal, i no sé, és com un exercici per aprendre a expressar-nos corporalment. Doncs ha estat una experiència molt divertida, molt reconfortant, amb tot el nostre grup, expressant els nostres sentiments a partir de moviments corporals, etc. Bueno, jo crec que sí, això d'actuar davant de més públic, de vegades els fa tenir una mica de vergonya, una mica més insegurs, però bé, ho porten bé. Ha sigut molt xulo, una mica de vergonya, però divertit. Per lluitar la vergonya, al final, és no pensar-t'ho i seguir endavant. Jo crec que és una forma molt bona per expressar-nos i també ens ajuda a estar més connectats entre nosaltres. Que tampoc estàs sol, sents que estàs amb tots els companys i que tots farem el mateix. És important perquè podem expressar el seu jo intern amb les seves emocions d'una manera diferent, que no sigui tot amb contacte, futbol, esport, perquè s'ha de treballar tot en el seu moment, però és una manera molt maca de poder experimentar amb el teu propi cos i traure aquestes sensacions i emocions fora. Els profes al final són part de tot el procés i són part també de l'espectacle i ens agrada que en algun moment apareguin i en aquest cas, aquest any, ells estan fent un fons sonor amb un micròfon, fan diferents sorolls i van creant aquesta ambientació. Vam fer també un assaig així gran, però sense públic ni res, i ens va anar força regular, però ara aquest ens l'hem pres molt més en sèrio perquè hi havia molt públic. Hi ha grups que es venen a dalt i diuen ok, ho hem de fer bé, es concentren, i després hi ha altres grups que encara es cohibeixen més i passen a desconnectar una mica més per no acceptar que s'estan exposant. Al principi amb molts de nervis perquè és com que sents que no te sortiran les coses, després sí, però quan l'acabes és com que ja et relaxes i ja estàs molt millor. Tens nervis, sempre tens nervis, però jo crec que està guai. A més, com som tanta gent, si ho fem bé, queda molt guai, queda molt xulo.